D'acord, el que farem aquí hi ha voluntaris, presidents i membres de la mesa. Vale? Per tant, com no sabem qui és cadascú i encara no us ho hem identificat, sortirem a fora, l'Elisabet us anirà identificant i llavors els suplents us esperareu un moment a fora i entraran mentrestant els presidents i els vocals de la mesa, els acabarem d'identificar, els assignarem la mesa i els hi presentarem qui són els coordinadors de gestió. Tenim ganes i tenim molta feina. A les 9 en punt han començat a entrar les primeres persones amb la papereta a la mà, tant a l'Institut Alfons Costa Freda com al Manuel de Pedrolo de Tàrrega, sense cap tipus d'incidència. L'afluència dels targarins ha sigut fluida i fins i tot en els primers minuts s'han format cues. Moltes persones han volgut immortalitzar el moment i s'han fet fotografies en el moment d'inserir la papereta dins l'urna. Tots coincideixen en que és un moment històric. A la una del migdia, la participació a Tàrrega era de 3.164 vots emesos.